Castelló d'Empúries ha iniciat una campanya que té per objectiu repartir 3.000 cubells airejats per separar la matèria orgànica. Amb aquest kit gratuït es pretén millorar la recollida de matèria orgànica procedent de les llars i domicilis particulars. Un cubell, un kit de bosses biodegradables i un targetó que t'explica la manera que has de reciclar. Ja no només l'orgànica, sinó tots els residus que generem a casa. No? La campanya durarà tota la setmana. Està previst anar a les tres escoles que tenim al municipi, tant les dues que tenim, el casc antic i el Bruel de Pujava, i ara dos mercats, el mercat que setmanal d'aquí del casc antic, i el dissabte irem al mercat de Pujava. No? Des de l'arribada del contenidor marró a les àrees d'aportació de residus l'any 2018, s'han recollit 715 tones de matèria orgànica procedents dels habitatges i llars del municipi. En un inici, aquests contenidors funcionaven amb clau, però des del 2022 estan tots oberts per facilitar-ne l'ús. Això es va prendre la decisió en un seu moment de treure la clau i això hem notat un gran volum d'orgànica. Per això, ja que hem notat aquest gran volum d'orgànica, doncs hem fet aquesta campanya de suport a l'orgànica. No? Amb l'eliminació dels panys entre el 2021 i l'any 2023, s'ha incrementat un 127,39% la quantitat de matèria orgànica recollida. Malgrat aquest important increment, encara queda molt marge de millora.